Bones, nosaltres som la Neus, l'Alba, la Judit, l'Andrea, el Josep Ramon i l'Eduard i us venim a parlar una mica del nostre projecte que el farem sobre les petjades i hem vingut avui aquí al Museu Trepat doncs a veure cap a on l'encaminàvem, així veient els engranatges. Al tindre aquesta sorra podíem veure com les petjades que deixen els diferents animals, naltres o això, o els nens. I bueno, mirem una mica com encaminar-lo. A la nau 2, a la foneria, hem instal·lat per uns dies una càmera de fototrampeig per detectar els moviments que hi ha durant la nit o durant el dia i així quedar-los enregistrats i veure la vida que hi ha al Museu Trepat. Que ho podem relacionar amb l'escola i que, bueno, que tots els alumnes són diferents i cada un, pues, amb les petjades, cadascú tindrà la seva, no? Bueno, pues que per exemple, allí al terra hem vist que els engranatges n'hi havia un de diferent i en un primer moment potser hem pensat que no funcionaven a causa del que era diferent. Però després aquí en aquesta màquina hem vist que tots són diferents i funcionaven igualment. Aleshores el que hem pensat és que perquè un engranatge sigui diferent no és el problema d'aquest engranatge, sinó el problema és potser de la gent que el fa girar, que podria ser, per exemple, un professor a l'aula que no sap com atendre la diversitat. Que individualment no funcionem, sinó que gràcies al company o gràcies al mestre que ens dona com ajudes, pues al final entendrem els conceptes o podrem créixer com a persones.